Ciutadans. Veïns i veïnes de Suera, companys i companyes del PSPB, amics i amigues de la candidatura municipal, bona vesprada. Fa uns 15 dies em sento una il·lusió molt gran en el meu cos. He parlat múltiples vegades en públic, en la ràdio, en la tele, conferències en la Universitat Jaume I. He sigut mantenidora, he presentat actes, he fet projectes on he sentit molt de creixement personal. Tot això m'ha fet sentir viva, però aquest nervi, aquesta vitalitat, no l'havia viscut mai. En 4 setmanes porto llegits 9 llibres, la Constitució, l'Estatut d'Autonomia, fins i tot la Constitució de Lituània i Polònia, de les més antigues d'Europa. Bé, avui és un acte on presentem hores de treball, constància, preparació, llargues reunions, de vesprada, de nit, que s'han convertit en les primeres hores del dia, vinent, tot per un objectiu. La política, un tema que tanta falta fa i que a la vegada tant debatem sobre ell. La política, per a mi, igual que per a grans pensadors, té un bé suprem, que és buscar la felicitat o la vida bona dels membres de la comunitat, en aquest cas del nostre poble, Suera. Buscar la felicitat dels nostres veïns i de les nostres veïnes. Estar en política suposa un treball diari, obrir la nostra manera de veure el món, obrir les nostres mans, les nostres cases, obrir i obrir-nos, acollir i acollir-nos, entregar i entregar-nos, sempre quan sigui necessari. Perquè aquesta és la nostra feina i ho fem amb tota l'energia, les ganes i la il·lusió d'aquest món. Som una candidatura que combina la maduresa i la joventut, la continuïtat i la renovació, preparació i, sobretot, ganes de fer-ho bé. Ara arriba el torn de paraula d'una persona molt propera als seus veïns i a les seues veïnes, amb moltes ganes i il·lusió de treballar pel seu poble i per la seva comunitat. És una persona jove per dins i per fora. Dóna la vida per la seva gent. Des del minut 1 que va saber que jo em presentava, sempre m'ha donat el seu suport incondicional. Quan tantes vegades hem estat junts pel poble o en dinars d'aniversaris familiars, ve la teva experiència en aquest camí i ho admire. Però encara més quan passege pel poble de l'Alcora i veig tot el que heu aconseguit. Heu fet d'una Alcora nova, on viure la cultura, l'oci. La gent està feliç que estigues d'alcalde i us seguirà sent molts anys més. Enhorabona, Samuel. També he de dir que portes un equip increïble. De fet, el meu amic Pablo Delgado, ell m'ha estat donant molts consells. Entonces, és hora de donar-li el torn al secretari general del PSPB de Castelló i alcalde de l'Alcora. Endavant, Samuel Carles. Bona vesprada a tots i a totes. Tinc que dir que jo crec que la presentació del projecte m'ha fet mal, Bueno, moltíssimes gràcies per convidar-me. La veritat que m'ha fet moltíssima il·lusió estar així avui, evidentment per diversos motius. Un és per recolzar al nostre alcalde, al nostre president de la Diputació, al nostre president provincial del PSPB, i evidentment també perquè ja sabem que l'Ajuntament perquè compartim moltíssimes coses, no? Així que, bueno, tenia molta il·lusió de poder participar en aquest acte tan important per al poble de Suera, perquè la setmana que ve a aquestes hores, un ratet, tancarem les urnes, començarem ja a fer recuento i ahir se decidirà què és el que passarà els propers 4 anys, no? I per tant, jo crec que ara mateix aquí tots l'obligació de reflexionar, no? I què és el que volem per als nostres pobles i ciutats. I sobretot d'un poble com Suera, en el qual segur que heu tingut durant, ja des de fa molts anys, a un gran alcalde,
una gran persona, por eso es un gran alcalde, porque en política, si no eres buena persona, no podrás ser un buen político, y que penses cualidades de, ¿no? Es buena persona y por lo tanto es un magnífico alcalde para todo nuestro pueblo. Una de esas personas que además ve una política también desde la proximidad. Incluso, si una empresa al presidente de la Diputación, cuando le dices, Pepe, que tiene tal, y si él que claro, que tiene una cosa en su cuerpo, pues le digo, uy, es, y digo, uy, es dicho un perro, para, viste que él suena. El Pepe, y de ahí no lo muero, ¿no? Porque tengo claro que es presidente, pero que es el alcalde de todos los veïns de su pueblo, ¿no? Es una persona muy propera, la cual siempre tengo muy claro que es la alcalde de todos y de totes, indistintamente de que si la han votado o si no la han votado, y eso es fonamental. Y es una cosa también practica la mateixa en la Diputación de Castelló, y a mí yo digo que es alarme, pero esos que es alarme, yo creo que no siguen nuestra trayectoria. Nosotros vam dir, ¿no?, que volíem que una Diputación tenga el servei de todos los veïns de la provincia de Castelló. Tenía que recolzar a todos los pobres, indistintamente de quién sigue el subalcalde, ¿no? Y eso es lo que hace Pepe. Y de la mateixa manera que así escolte a todos los veïns y a todos los veïnes, desde la Diputación a gobernar per a tots y per a totes. Y por eso es que... Pepe està ple de qualitats per a conjuntament d'aquest equip que conforme dit Cèlia, no? Pues també representa joventut, veterania, experiència, renovació. Crec que té tots els ingredients necessaris per a que un equip evidentment pugui pues, funcionar, que estigui sempre ben engraçat, pues, per a que evidentment puguin tirar endavant, no? Tots aquests projectes importantíssims, no? Que gent com Gemma o com Marc, que jo també he dit que durant aquests 4 anys han estat treballant, no? 4 anys que han sigut molt complicats, no? Que sabeu, hem tingut dos anys pràcticament de paràlisi per culpa d'una pandèmia. Jo sempre dic que no vam presentar unes eleccions, no?, per a poder millorar la vida de la gent, i resulta que de sobte no vam encontrar una pandèmia en la qual tots els dies tenien que prendre decisions sense saber què és el que passaria demà. Però sempre crec que és el més trist, no? Però sempre vam tindre clar alguna cosa, que les decisions que vam prendre anaven sempre a tenir en compte com podíem ajudar la gent i com, sobretot, podíem salvar vides. I això és el que vam fer també des de la Diputació. Así que dir lo que va a ser un gran aliado para todos los ayuntamientos. Cuando no tenían de res la Diputación, va a manejar avions, no me he dicho, avions, conjuntamente de la Generalitat, para que nos pudiera arribar todo ese material que necesitan quirúrgico para poder simplemente mantener la seguridad, ¿no? Entre mascarillas, los gels, cosas que era impensable y no sé desde dónde van a ser capaces de duro, suministrando a todos los pobres para que a todos nuestros veïns pudieran facilitarles algo como una mascarilla, que algo que pudiera pensar. Y yo creo que no es una mala idea, ¿no?, de esas situaciones. Lo importante es tener una mascarilla para poder ir a comprar, para poder ir en mayor seguridad, ¿no? Por tanto, yo os animo a todos, ¿no?, que al marge de las siglas políticas que penseu bé estos días. Y yo estoy convencido que la mejor opción para las horas que continúe Pepe Martí va a ser una persona que no ha cambiado. Bueno, que la política no te cambie, ahí la política no va a cambiar, ni lo va a cambiar la alcaldía, ni lo va a cambiar el presidente de la Diputación. Si te jefe de Canfa de Cans, que quise papá Luna de papá Luna, fa lo que tiene que hacer, porque es Pepe, es China, es auténtica, le agradece que hacer personajes, toda la vida le agrada la interpretación, pero también es algo muy importante, que es un buen alcalde y un buen presidente. Así que... que estos días que queden que parlem amb tots els veïns, tota la gent que coneguem de fora i que s'explica això, no? Al final el projecte més sòlid que pot tenir aquest municipi té que estar liderat per Pepe, un projecte que toca molt de sigles, que sobretot pensa en els seus veïns i els veïnes, per tal d'ajudar-los cada dia a fer des de la política aquest instrument, que els que estem així no va fer callar el pan, no? Que simplement entenem la política com un instrument que ens permetria millorar cada dia, en aquest cas el nostre poble, en aquest cas fora. Si aquí Pepe, que tot l'equip endavant, molta força, i el dia 28 de maig, no tinc cap dubte, ho guanyarem, mantindrem evidentment el diputat provincial de Lluçana i que tenen això de la Comuna de la Plana a la segona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Samu. Avui, des del PSPB de Suera, us volem presentar unes propostes per així seguir treballant pel benestar de tots i de totes, per als més menuts i per als més grans, per als nouvinguts i per als que ja estem,
Volem continuar treballant, com diu el nostre lema, per llocs d'habitatge, per un poble més bonic, per un poble més atractiu, net, culte, cívic, festiu, participatiu. Volem continuar treballant perquè siga més turístic, esportiu, obert a la natura i també al senderisme. Volem continuar per treballar per tots i per totes vosaltres. Per això, us presentem unes propostes molt realistes, pensades, mil·limetrades, pot ser que inclús massa, i que sí, que compleixen el seu objectiu, que puguem ser tots una miqueta més feliços. Per això, us volem fer un xicotet vídeo la introducció. Arriba el torn de presentar-vos les propostes detalladament. Per això, li cedim la paraula a una persona molt correcta, educada, familiar, culta. Igual te la pots trobar fent olives com baixant les escales de la Moncloa. Titulacions no cal que les nomen, perquè podríem estar tota la vesprada. Com ha dit Samu, a fer de sereno, de cant, de plató, del papa Luna, d'obispo, d'actor i director de teatre. Quin personatge li va tenir fer? Bé, ja sabeu de qui parle, no? Sí, és ell, el nostre alcalde i president de l'excel·lentíssima Diputació de Castelló. Pepe, una vida dedicada a la docència. Encara que ara no estigues al càrrec, t'assegure que ha après més en aquestes últimes setmanes que en alguns anys de la meva vida. En tots vostès, José Pascual, Martí, Garcia.
Maria, moltes gràcies també a tots els que ens acompanyeu així esta vesprada, a Vivi, Vicent, a Claudi, a Tales, a Mari Carmen, el nostre candidat, en Betxí, moltíssimes gràcies per estar així, la tenent alcalde d'Alcora, Enrique, tants amics i amigues, i per suport, vostès, els veïns i veïnes de Sueras, que tenen avui la diferència d'acompanyar-nos. I per suport, com no, gràcies a Samu, gràcies a Samuel Salomir, persona clau, que l'alcalde de Sueras farà president de la Diputació de Castelló. Gràcies per la teua confiança, Samu, per la teua generositat, la generositat de l'alcalde d'Alcora, que ara és també secretari general del PSPB PSOE. Efectivament, no? Ixa generositat, ixa confiança que ell va tindre en mi, va possibilitar això, no? Que jo allà on vaig els dos dies i sabeu que anem a molts jocs, estem aquí per exemple, estem jo a Navajas, ho dic, no? La possibilitat que, i segurament encara no som suficientment conscients d'això, no? Però que un alcalde de poble fora president de la Diputació de Castelló, en tot el que significa ixa denominació, i que jo ja sabeu que duc allí per on vaig en molt d'orgull, no? Era el ser alcalde de poble. Perquè, dissortadament, sabeu que moltes vegades allò de ser de poble, no? Pareixia com era com una baixia, no? Pareixia que tenia que veure en tosquetat, en falta de modals, una certa rusticitat, en quasi com una certa ignorància, etc. I a poc a poc en accions com aquestes estem transformant, estem canviant el que significa i el sentit que té el ser alcalde de poble. És el mateix que també estem fent, no? I d'això altres vegades que en altres àmbits també ho han parlat, no? El sentit de la ruralitat, no? Allò que diem lo rural, que ja no és única i exclusivament sinònim d'agrícola, sinó que lo rural cada vegada té més a veure en benestar, en qualitat de vida, en contacte amb la natura. Bueno, doncs, aquests conceptes culturals tenen moltíssima importància. I esta aposta que va fer el meu partit, que va fer el PSOE, doncs jo penso que humilment ho hem acertat i ha tingut sentit, no? Ha donat presència, ha donat visibilitat a l'interior de Castelló, per supost, al nostre poble, però a tots els pobles en general, no? Perquè era ahir aquesta aposta. Per què? No podia ser un alcalde de poble, i per què tenia que ser sempre algú de Castelló ciutat el president de la Diputació? Bueno, pues això ho han canviat, no? Això ha sigut també, penso, això i moltes altres coses, per supost, però ha sigut una de les apostes que en una legislatura, com ja sabem, especialment difícil, ens ha donat resultat. Perquè, a més d'aquesta presència, d'aquesta visibilitat que han donat a l'interior, que han donat als nostres pobles, això ha anat lligat, efectivament, en recursos, en ajudes, i que aquests recursos, aquestes ajudes, tingueren sempre aquesta especial lectura per als pobles menuts. No vos vull donar xifres, però n'hi ha pobles menuts que al final han arribat a rebre més de 5.000 euros per habitant. 5.000 euros per habitant. I els 30 pobles més menuts de la província de Castelló han rebut més diners de la Diputació que el pressupost tenen. I aquests 30 pobles tindran uns pressupostos junts tots de 1,8 milions d'euros i els han arribat 18,2 milions d'euros a aquests pobles. O sigui que aquesta visibilitat, aquesta presència ha anat, efectivament, lligada a
a aquesta arribada de recursos des de la Diputació Provincial i també des de la Generalitat. I mireu, com dia molt bé Fèlia i Samu també ha fet referència Vanessa, ben. Que Vanessa arribava de Pabra, benvinguda. Com dia Samu i feia referència també Fèlia, d'haver estat tots els anys dedicat a la docència, bueno, i com m'agrada allò de fer pedagogia, sí que volia abans de ser el centre avui de la reunió, que és, com no, parlar-vos de les nostres propostes, sí que volia fer un poc de pedagogia, perquè no està clar, no? I hi ha persones que, inclús dedicats a la política, m'ho van preguntar, i per supost, la gran majoria de les persones que no s'adiquen a la política, doncs encara més. Bueno, i això del president de la Diputació, i això com va? Això com s'ha dit així? Bueno, pues, molt ràpidament, però me pareix que és interessant que ho sapiguem, no? Per supost, el president de la Diputació no se presenta a cap elecció. La Diputació és una administració local. És allò que diem molt bé, no? I diré la definició d'ajuntaments, però no un ajuntament, és administració local. Però és el que se diu una institució intermitja. I llavors com s'elegeix el president de la Diputació? Com s'elegeixen els diputats? Doncs mireu, la província està dividida en partits judicials. I així, en la província de Castelló tenim 9 partits judicials. En una característica que és una característica important, que claro, és el que diem, no? El repte demogràfic, la despoblació, hi ha 6 partits judicials que només es trie un diputat. Que són, bueno, són tots molt de l'interior, és Segolbe, és Viver, el nostre, Josema, del que ara parlaré, és Albocàsser, Sant Mateu i Morella. I després hi ha alguns més de costa que en tenen més. Allí, en la zona de les comarques de dalt, Vinalòs, que allí se n'exigen 3, Nules, que allí se n'exigen 5, i sobretot, pues, claro, Castelló i el Real, que allí se n'exigen 13. Però què és el que passa? El cas nostre, el partit judicial nostre, hi ha 23 pobles. 23, imagino, 23. En aquests pobles, en país que són 13, governa el Partit Popular. En 5 governa el PSOE. En 3 governa el Compromís i 1 d'Independents. Home, entonces com és que el PSOE té, en aquest cas, no? El diputat, que com sabeu soc jo, és el qui us parla, perquè no se trie per número d'alcaldes, no se trie per número de regidors, s'elegeix per número de vots. Número de vots. Quan un està votant al seu alcalde, està votant o al seu alcaldable, indirectament està votant per, en el nostre cas, quan se vota el Partit Socialista així, s'està votant per el diputat del Partit Socialista de Llucena. I indirectament s'està votant perquè després, ja una vegada que hi hagi tots els diputats, pot ser el president de la Diputació. Llavors, se sumen tots els vots. Què és el que passa en el nostre partit judicial? Que el fora és determinant. El fora té 10.400, més o menys, no? Saps? Per ahí, 10.400 habitants i tots els altres pobles junts, els altres 22, entre tots tenim uns 8.800 habitants. Llavors, fixeu-vos que el que, i això és un exemple més del que vos dia abans, no? De les gràcies que jo com a alcalde d'Esferes i com a Pepe Martí tinc que donar-li a saber, perquè què és l'habitual?
pues si se guanya el diputat, sobretot és perquè Samu en Alcora, com dia molt bé Fèlia, trau un gran resultat, que segurament ara serà igual de gran o més, no? I que és l'habitual, eh? Què és l'habitual? Pues l'habitual seria que Samu, per a ell, o que també tinc que donar infinites gràcies, i així tinc també representants d'Alcora, o algú del seu equip, un gran menor, este diputat s'ha guanyat per Alcora, el diputat que siga, o la diputada que siga, per Alcora, no? Això vos pot donar exemple de quina ha sigut la generositat de Samu i de tot el seu i del partit socialista en Alcora, que en el seu moment va confiar en que jo fora aquesta persona que encapçalava la invitació. Així que jo penso que els representants de Sobrenes que estava així, Samu, amb tot el cop i amb tot el cop, gràcies. Que guanyem la Diputació, n'hi ha que votar socialista així, en Onda, en Betxí, en tots els indrets, no? Nosaltres som de Llucena, Tales, que està així, Vicent, i Onda, som de Nules, som de Nules. Bé, doncs jo sí que el dia, i el dia, estos dies en una entrevista, que sí que estic molt optimista en els resultats que tindrà el Partit Socialista a la Generalitat i els resultats que tindrà el Partit Socialista en les partits judicials. He estat en molts d'ells presentant candidatures i de fet hi ha molta força municipal que té el Partit Socialista i veiem les candidatures repletes d'il·lusió com la nostra, de ganes, d'homes, gent jove. Jo penso que tindrem un magnífic resultat el dia 28 de maig. Però bé, en tot cas, això és una qüestió que ja ens queda poquet, una setmaneta, però que també s'ha de sustentar en programa, en raons, no? En argumentació. Efectivament, com dia abans Fèlia, farà 15 dies vam estar així i vam presentar això. Recordeu, ja teniu tots en les vostres cases, perquè hem eixit esta setmana i hem anat distribuint per totes les cases del poble el que era l'informe de gestió municipal d'estos 4 anys. Ara el que ens toca és això, que és el que ja teniu ahir a disposició vostra i que també al llarg d'esta setmana anirem distribuint per les vostres cases el que és el nostre programa. Mireu, conjuntament en el programa vos farem aplegar també una carta, no? Que és la candidatura, que ja ho coneixeu, que està per tots els llocs del poble, i darrere una carta que com a alcalde i també president de la Diputació us dirigís, no? En algun moment de la carta dic això, no? Que continuarem treballant, i continuarem treballant en esta candidatura i que també, com no, nosaltres som autocrítics i també reconeixem que efectivament, i així es pot veure, hem fet moltes coses, però és veritat que no ho hem fet tot bé. I en aquest sentit també demanem disculpes per els errors que hem pogut tenir, demanem disculpes per aquelles coses que en un moment determinat volíem fer i no hem pogut fer, no? I en aquest sentit també penso que està orientat el programa que hem enviat a la seva disposició, en veure quines coses s'han quedat per fer
i quines coses a partir d'ahí es poden fer i es poden fer millor. I això és també el sentit del programa. I anant a aquestes propostes, que bueno, són 50 propostes, tampoc voldria avorrir-vos i dir-les una per una i tal, però algunes més significatives, i segurament me'n deixaré a algunes que després entenc que és la que més m'afecta i potser no he mencionat, disculpeu, però tampoc es tracta de fer l'acte pesat. No? Però, per exemple, dos primeres que no per casualitat estan situades les dos en primer lloc. No? La primera que diu treballarem per un parc públic d'habitatge. Perquè efectivament, i ho reconeixem, i ho vam comentar fent el programa, tenim un problema de vivenda, tenim un problema d'habitatge. No? I és un problema importantíssim per al poble. Una persona, una parella que vol quedar-se a viure en el poble té problemes. Llavors, per això ho fiquem en primer lloc. I per això una de les qüestions, no?, que anem a plantejar-se i sí que té que ser una prioritat és, el que dia li deia ahir també en el vídeo, la disponibilitat precisament de l'edifici que tenim ahir darrere, no? La disponibilitat de l'edifici Fonseca i altres edificis que tenim en el poble que poden ser habitatge de lloguer, a preu assequible. Sabeu que ara tant el govern de la Generalitat com el govern d'Espanya estan disposts a invertir en eixa línia. Bueno, doncs en eixa línia nosaltres volem anar i per això col·loquem en un dels primers llocs el problema de la vivenda, que potser està fent que gent nostra i joves i més, doncs tinguem que anar a Onda i tots en seguida ens vindrà algú al cap perquè encara que tenim moltes cases no tenim vivenda i no tenim habitatge. I això és un problema fonamental. L'aprovació del pla convivint este que també vos van comentar així en el que era l'informe de gestió ens pot donar pas a que anem avançant en eixa direcció. I l'altre també, jo ho reconeixem, no? Allò de l'envelliment del poble. Efectivament, les nostres eixides o entrades, segons la ubicació, poden tindre encara un envelliment major. Que anem a treballar, per això diem, per un poble més bonic, més net, més atractiu. Ahí entraria aquest envelliment, l'adequació de façanes, l'envelliment dels contenidors de residus, crear encara més zones ajardinades, els excrements d'animals, efectivament, que a molts vos preocupen i és algo que tenim que buscar-li solució en la idea de les colònies del gaig, en el triplicant, però tenim que millorar en aquest aspecte la qüestió del control del tràfic també, tenim un conveni de la Guàrdia Civil, doncs el renovarem perquè, efectivament, no pot ser que és que complim les normes, però deixem el lloc perquè vaig fer una fe i a part que el local, és veritat que els pobles de menys sabeu que no tenim policia local i depenem de la Guàrdia Civil, però és també un aspecte que hem de millorar i en aquest sentit està ahí també el present perquè molts de vosaltres ens ho vau fer saber i nosaltres som conscients, és un aspecte que també cal millorar. Després diem també la tercera, ja ho veureu, que treballem per un poble més culte, cívic, festiu i participatiu. I ahir també, me permeteu que me detinga un moment perquè pense que és un aspecte importantíssim per al nostre poble, que reivindiquem des de l'Ajuntament i com no, jo que estic tota la vida en l'àmbit este, no?, de les associacions culturals que tenim ara al poble, esportives, la Unió Musical, totes aquestes associacions que en un sentit ampli podríem dir que són associacions culturals. No tan sols el que és centre cultural, és cultural, doncs el suport, la música, doncs claro, i l'esport. I és que això me pareix que és un tresor, una riquesa que tenim en el nostre poble.
I jo, permetiu també sempre estar pensant un poc, no? De mestre i de... Però jo els diria als meus alumnes, si voleu saber què és cultura, penseu en algo que en principi no pareix que tingui molta relació, però és l'agricultura. Sí, sí. Agricultura, què significa? Cultiu, grano, no? Cultiu, de les plantes, dels arbres... Bueno, pues la cultura és el mateix, no? El que se cultive, el que se regue, el que s'alimenta és el millor de l'ésser humà. Entonces, quan estem fent cultura, estem alimentant-nos, estem formant-nos, estem desenvolupant-nos el millor de les persones. Per això, des de l'Ajuntament ho estem fent i continuarem fent-ho donant tot el suport a eixes associacions culturals, i no m'agradaria, no vull, però bueno, no voldria deixar-me en cap, no? Però el meu únic cas és que seria el centre cultural, fora l'associació de mestres de casa, el club de muntanya se restarà, l'associació Castro, la tercera edat, l'AMPA, l'escola Crespa, Millars, l'associació artística juvenil, les penyes taurines, la colombòfila, les penyes també de futbol, quan fa la madridista i quan fa la barcelonista i fan aquestes concentracions, això dona visibilitat i presència al poble, les mateixes penyes festives, el que fan els fills, tot això és la gran riquesa que tenim en el poble i això ho tenim que continuar també regant i cultivant i alimentant, perquè és alimentar el millor de nosaltres. I en aquest sentit, com no, un espai a part, perquè és també directa relació i responsabilitat de l'Ajuntament, la Comissió de Festes, que efectivament, què faríem en totes les nostres festes si no tinguérem a la comissió? Jo des d'ací, segurament alguns dels que esteu ahí vos hauré de demanar perdó, perquè jo sé que sóc insistent, que vos dona la vara, que vos dona la palissa, que cada any quan se té que constituir la comissió de festes. Ja sabeu que se fan les eleccions, però després allí, el país no pot ser, tal, i sóc insistent en aquesta direcció perquè em pareix fonamental que tinguem comissió de festes per a mantenir la quantitat i la qualitat de les nostres festes. I en aquest sentit també, i alguns sé que ho vau comentar, que segurament en raó m'implica molt per a fer la comissió, però després deixa moltíssima autonomia a la comissió. Deixa moltíssima autonomia. A lo millor algú pot jugar que això és falta d'implicació de meua com a alcalde de la comissió. No, no, el que no vull és intromissió de l'alcalde de la diputació. I això, tots els que esteu en les comissions, i heu estat molta gent així, jo mai me dic que si este bou, que si l'altre, que si este conjunt, que si l'altre, que si este grup, que si l'altre, no? Això ja és tema de la comissió de festes, no? Però cregueu, i ahí està sempre també l'Ajuntament, al final venen a ser uns 30.000 euros el que aporta entre unes coses i altres l'Ajuntament, i sé també que n'hi ha una demanda molt present en totes les comissions, que és la famosa cobrar de quotes, no? Doncs mirarem a veure, però és que l'Ajuntament no pot cobrar, l'interventor, el secretari interventor, no es deixaria. Però bé, mirarem fórmules, i això que ho tenim ahí present, mirarem fórmules per a que, efectivament, ajudar a la comissió en això que no és gens agradable d'anar casa per casa a cobrar quotes. Bueno, i conjuntament amb això, doncs voleu també la Biblioteca Municipal, que volem dinamitzar-la més, fer un programa cultural trimestral. Les nostres associacions tenen tanta força que podíem fer trimestralment un programa. Vore la manera d'anar incentivant també, ho van fer, no?, les penyes en les festes, perquè al final les festes són coses de... I després continuem també en un altre aspecte que a vosaltres sabeu que li estem donant molta força, no? Eixe poble turístic, esportiu, obert a la natura, obert al senderisme, la demanda que anem a fer-ho ja
volíem fer abans d'eleccions, però es van arribar a acabar la segona fase del gimnàs i ser part de calistènia, la temporada de la piscina, que segurament la tindrien que ampliar, per la zona de la calor, que cada vegada fa més pot de calor, pues, al principi del mes de juny, vore la piscina de turisme si pot estar més temps a obert, senyalització, les pistes famoses, les sueres a Villamalur, la millora de les instal·lacions esportives, efectivament, ahir tenim el frontó, perquè si enguany ja ens arriba la subvenció, i aquesta franja de seguretat, que sé que a molts que preocupen tota la raó en les nostres carreteres, la Generalitat ha ficat en marxa un fons de forestal. I nosaltres, enguany, els diners, que venen a ser uns 24.000 euros, em pareix, anem a fer aquesta franja de seguretat, per lo menos el que correspon a nosaltres, en la carretera. A veure si pot ser una realitat. No? Crear hàbits de vida saludable, algú ens ha dit, i penso que també pot ser una idea bonica, no? Fer un acte de reconeixement, una gala, però jo no soc molt pretensiós, però un acte de reconeixement als esportistes que tenim en el poble, que en tenim, i alguns xiquets, xiquetes, xiquets majors, som esportistes, i duen també el nom de Sueras, pues, anem a treballar en aquest aspecte. I després també el treball per als nostres majors. És saber algo en el que tenim una especial atenció. Molts dels nostres habitants són gent major i en ells hem de tindre ixa cura, ixa mirada molt, molt, molt especial. Tenim la sort i així està Mari Carmen Aguilera i a ella i a Patricia, la vicepresidenta, que és la que duen l'àrea de serveis socials de la Diputació, els ho tinc que agrair, perquè ells han sigut unes de les responsables que ens han ajudat al que ja us van dir en l'informe de gestió, que anem a tindre aquesta secció del centre de dia d'Onda, aquest punt d'atenció diurna per a persones majors, que com es diu oficialment, que ficarem a dins la casa de les mestres, i també, perquè sé que això ha alçat algun dubte, bueno, és que en un centre de dia, algú s'ha preguntat el raó, allí tenen que anar els que tenen un cert nivell de dependència. Efectivament, per anar al centre de dia, tenen que tindre un nivell de dependència baixet, l'1, no? En la llesca, en la llesca, però un és un nivell de dependència. Bueno, però no passarà res, perquè si no tenen el nivell de dependència, la unitat d'atenció a persones majors, com han vingut fins ara, continuarà activa i continuarà actual. Llavors, tranquils que ningú dels que vulgui estar allí quedarà fora. I en aquest sentit, continuar col·laborant amb l'associació de la tercera edat, en tot el que és prestar serveis, ajudar a les subvencions, també una cosa que ha tingut molt d'èxit, i em pareix que és importantíssim. El que passa és que també hi ha d'utilitzar-ho perquè no se'ns acaben els diners, que quasi tots els anys al final tenim que, a més del que veiem de la subvenció de la Diputació, tenim que afegir, no? És el famós taxi rural per a desplaçar-se als centres especialistes de Villarreal. Ahí continuarà i si tot això el reforçaré. I després també, com diem per als majors, diem per a les famílies, així impulsant a la natalitat, el que hem pensat és que siga una quantitat que no varia dels si naixen molts o pocs un any, no? Perquè ja sabeu que han tingut ahir l'any que van tindre 13 naixements, i al meu altre any en tenim dos. Bé, doncs que almenys 1.000 euros siga per a tots els que naixen aquest any, independentment que siguin molts o pocs, no? L'escoleta infantil, que seguirà, l'ampliació de parcs infantils, és veritat que és un goig veure que el nostre parc infantil està ple de xiquets i ara també se desplacen així a la coberta a jugar, bueno, si hi ha xiquets hi ha vida i efectivament ho està demanant, però a veure, i no tan sols l'ampliació del parc infantil que tenim així, sinó a veure si allà quan recuperem l'eixida a les eres i demés, doncs allí també podrem col·locar un altre parc infantil. És el mateix que la idea de continuar treballant per als joves, a veure si poguérem ahir constituir un casal jove o un espai d'oci
jove per als caps de setmana, una sala d'estudis, que això cada vegada que les biblioteques és més necessari, una sala d'estudis, perquè se va molt a estudiar a les biblioteques, per als joves, i en definitiva ja acaba, després voleu que tenim ahí el treballat per a la ciutadania en general, que al final és el que es busca. I en aquest sentit, perquè és també una demanda, que és una demanda justa i que és una demanda que es fa en molt de sentit, el primer que tenim ahí és baixar l'IBI. Efectivament, i ho reconeixem des de l'Ajuntament, tenim un IBI molt alt, encara el teníem més, el vam baixar, però encara hem de continuar baixant-nos. Hem de continuar baixant l'IBI, o es poden baixar un punt i mig. I a més, tenim una bona notícia, que precisament vos l'anunciàvem en l'informe de gestió municipal, però que ara es pot valdre. Es pot valdre i vindre molt bé per a rebaixar l'IBI. Ja sabeu que us vam dir que el poble de Sueras entrava en els pobles en perill de despoblació. I això, com a norma general, ja suposava que tots els que vivim en el poble tindríem una baixada a l'hora de fer la declaració de renda de 330 euros, i si tens xiquets, depèn de xiquets que tingues progressivament, doncs també. Però és que, a més, ahir arriba una quantitat per als ajuntaments. Una quantitat que dona la Generalitat i que la Diputació també dona el mateix que dona la Generalitat. I això, el càlcul podria ser que una rebaixada d'un punt, un punt i mig, pues seria deixar d'ingressar al voltant de 35.000 euros. Bueno, pues, en aquesta ajuda, si no tot, pues, en aquesta subvenció de la Generalitat i de la Diputació, pues, ja podríem dir-li al secretari interventor que tindrem una altra entrada que fins ara no teníem, i això sí que pot dur-nos a aquesta doble avantatge per a la ciutadania, per a tots vosaltres, no? Que tindre aquest descompte en la declaració de renda i, a més, la baixada de l'IBI, que d'una o altra manera hem de fer i anem a dur-li endavant. I després, en aquest treball per a la ciutadania en general, ja sabeu que algo que està molt present és que cada vegada més, això Gemma, en aquests anys de regidora, doncs ho recordava contínuament, no? L'accessibilitat, no? Les sedes, tot això, efectivament, des d'Europa també s'està treballant molt, els fons europeus, tot això ha desaparegut i anem a fer-ho ja, i sí que està ja licitat, que és el carrer del Retorn i el Raval, però que també les places en aquesta futura legislatura hem de fer que siguin accessibles per a tot el món. Voleu també transport públic gratuït fins a Gota, segur que tenim l'autobús, que sigui gratuït del tot, fer a les persones empadonades, ja que estan empadonades i tots els ajuntaments podem tindre persones empadonades que tinguin beneficis a l'estat empadonades, i s'ha eixida de les eres, que està demanant ja que per ahir cada vegada va més gent a caminar. Tota una sèrie de coses que voleu ahir, el renovar, han tingut una legislatura difícil, el Consell Social de Participació Ciutadana, us ha quedat ahir un poquet, no?, en xerrat. Bueno, doncs, hem de reviscolar-lo, el suport, dur endavant tot el que estem fent al Castell de Maús, a veure si tot el que té que veure en les noves formes d'energia, des de la Diputació, ja n'hi ha una sol·licitar una subvenció per el que és tots els edificis municipals que vagin en plaques fotovoltaiques. Però ahir tindríem que donar un pas més, també ho veureu ahir, que és la Constitució de Comunitats Energètiques Locals. L'altre dia també que vaig tindre el gust d'acompanyar a Vicent en la presentació del seu programa en Tales, també ho dia, i és un pas que hem d'anar donant tots, no? I aquests passos que ara a la sostenibilitat, no?
i conforme a això pues, també ho diem ahir, i si acorda la comunitat de regants, efectivament, té que ser ja l'Ajuntament el que gestione per a donar aquests serveis i aquesta millora o almenys conservació de les sèquies, l'ajuda al comerç local, que han fet en aquests anys difícils, hem de continuar estant donant-la, i en definitiva, entre tots, el Museu Etnològic, que també sabeu que ja que així fem, no?, tots aquests treballs i aquesta festa, que tot que té a veure amb la conservació del nostre patrimoni i de les nostres tradicions, doncs, aquest Museu Etnològic també. En definitiva, com veieu, tenim ahí molt de treball, tenim moltes coses per fer. És veritat que al llarg dels anys seran fet ja moltes, que estan ahí, i que en definitiva des de la Generalitat, des del Govern d'Espanya, des de la Diputació, el que es tracta és donar serveis a la ciutadania, que és la manera de millorar la vida de tots, no? De millorar la vida dels nostres ciutadans. Jo, una persona, una família sisuera, pues, servei, bueno, pues, salse i té l'escola matinera per a dur el xiquet. Perfecte. O si no du a l'escola matinera, el du a la unitat de conciliació familiar. Pues, un servei que hem creat recentment, no? I si és una persona major, el que diga, no? Pues té la unitat d'atenció a l'autonomia personal per anar allí, o si vol anar-se al metge, pues té aquest taxi rural. Bueno, pues en aquesta idea hem d'anar millorant aquests serveis per a fer un poble amable i en el que, efectivament, ja que tenim aquest entorn natural i millorable, tindrem cada vegada un poble on puguem, i de fet ja ho fem, no? viure més i millor, no? Les persones que sempre desocupades, pues, tenim ahí, la Generalitat en això ha sigut realment tot un canvi en la quantitat de programes que tenim per als desocupats, no? I que efectivament ho diuen també de l'informe de gestió, alrededor de 58 persones han treballat i al voltant quasi de 800.000 euros, no? El que han tingut en estos, bueno, pues, donar feina a la gent que està desocupada, pues, és també una millora de la vida de la gent. Bueno, pues, com veieu, tenim il·lusió, tenim projecte i efectivament ja ho ha comentat Fèlia, però ja no volia acabar de fer-vos esta presentació sense de nou donar les gràcies a aquestes persones que estan així, que pense que hem constituït una candidatura, que ho dia també Fèlia, però és veritat, no? Ahir hi ha persones així, ahir sentades, que duen molts anys de treball en associacions, no? I en distints àmbits de treball per al nostre poble. Però n'hi ha també persones que tenen la joventut, la il·lusió, les ganes, la força per continuar treballant pel poble. Vosaltres, pues, ens coneixeu. Jo també pensava que, bueno, pues, actes com estos, tant en el partit com els altres, bueno, pues, els tenim que fer, però realment la campanya, l'autèntica, la veritable campanya electoral se fa al llarg dels 4 anys, que és ahir on se fan coses. Estos 4 anys han sigut 4 anys difícils, 4 anys complicats, però hem donat resposta i jo penso que des de la Generalitat, el govern de Ximo Puig, des del govern central, el Pedro Sánchez, fent ahir tot aquest escut social, hem estat a l'altura i des d'ahir, com cal, no pot ser d'una altra manera, sé que vos ho va demanar moltes vegades, sé que moltes vegades me l'heu donat, però una vegada més vos demane la vostra confiança, vos demane el vostre vot, perquè votant a esta candidatura no us enganyareu i continuarem fent del poble d'Esperes un gran poble. Moltíssimes gràcies.